Senyor, que em porti la font. Sí? Que no pots? A veure. Molt bé. Ja està. Corre. Adéu. Hola. Ei. Em sembla que això és teu. Jo diria que és més teu que meu. Escolta, et vens la casa? Sí, para. Perquè és preciosa. Jo una casa així no me la vendria mai. Ja, tu no, però jo sí. I és meva. Què passa, que la vols comprar o què? Abans de comprar-la, m'agradaria veure-la. Ah, sí? Sí? Digues. Sí, un moment. Escolta, ara torno, eh? Tu mateixa. Sí, digue'm. Què? Al matí? Ja. Vol que torno a mirar? Vinga. Adéu. Adéu. Qui ets, tu? Em dic Iris i sóc una fada. Ja. Tu hi creus en les fades? Vols prendre alguna cosa? Vale. Iris... Iris... Ai... Iris! Ja ho sabia. Cony de fades.